Javier Aguirre ha estat el primer a trepitjar la gespa d'una ciutat esportiva que avui ha tingut més presència del que és habitual. Mitjans coreans, kosovars i belgues han seguit la sessió del conjunt mallorquinista en directe. Però enmig dels núvols del cas Abdon, Aguirre ha escenificat bona sintonia amb la direcció esportiva. Més freda és la situació un cop començada la sessió amb Abdon i Sergi Darder. Tot i la setmana complicada del davanter, avui l'han vist somrient de nou, igual que els seus companys, en una primera part de la sessió amb jocs per desembafar. Sota les ordres del preparador físic, Pol Lorente, damunt la gespa han vist tota la plantilla. Copete, que es va haver de retirar a la final, però també Toni Lato, que va ser el sisè canvi, han entrenat amb normalitat. També Predrag Rajkovic, que tot fa indicar que tornarà a la porteria quasi un mes després, ja que els dos darrers partits, contra el València a la Lliga i l'Atlètic a la final de Copa, els ha jugat Dominic Graif. Un matí amb bon ambient a Son Bibiloni abans de rebre dissabte el líder de la Lliga.